d'Agricultura, Mercè Amé, demanant ajudes. Precisament la consellera d'Agricultura i Pesca, Mercè Amé, i el conseller d'Economia, Hisenda i Innovació, Carles Manera, han signat els convenis amb el representant del sector vitivinícola i pesquer. Són dos convenis amb la Fundació IVIT per automatitzar els protocols de qualitat i millora en la comercialització. El projecte, que se diu SecoVIP, hi participen els consells reguladors de les denominacions d'origen Pla i Llevant i Vinissalem, així com l'Associació de Petits Cellers, l'Associació de Bodeguers de les Illes i altres cellers de les Balears. El principal objectiu del projecte de SecoVIP és el desenvolupament d'una eina informàtica que permeti gestionar la comptabilitat vitivinícola a les diferents bodegues i consells reguladors. Des de la Conselleria d'Economia i Hisenda i Innovació, una de les preocupacions bàsiques que tenim és aquesta idea de diversificació de la nostra economia, pensant en que en moments de crisi és important aportar més valor afegit a el que produïm. I sens dubte un sector que de vegades se veu com un sector tradicional, un sector històric, un sector, diguem-ne, transcendental per l'economia balear, com el sector agrícola, és molt significatiu que una de les seves, dels seus segments, que han estat sempre molt dinàmics, que és el segment vitícola, tingui aportacions tecnològiques noves, innovació.